Avui, a la façana de la primera escola inclusiva de Nantapur, a l'Índia, hi podem trobar un mural de grans dimensions de Palau Ferrer. El fet és que l'any 1991 el missioner Vicenç Ferrer va rebre el Memorial per la Pau Josep Eliezer Vidal en reconeixement a la seva trajectòria a favor del desenvolupament de l'Índia. Vam anar a la carretera de Montblanc l'Espluga, em sembla que tenia la casa on ell tenia el taller, i així, tot va ser, només demanar-li, en seguida va dir que sí, i li vam explicar una mica la idea, i jo, en un moment, ell la va captar, jo penso que va captar més la idea ell de l'associació que nosaltres mateixos, i ens va fer això que és meravellós per la seva senzillesa, però per tot el que diu, ¿no? Es un dibujo que transmite mucho la paz, la solidaridad, la cooperación, y no solo esto, yo lo que entiendo y yo lo que interpreto es la cara del hombre y mujer, ¿no? El hombre, la acción, y la mujer es futurista, siempre piensa más allá, y la paloma es la paz. Y en el mundo lo que necesitamos es la paz y la solidaridad, y todo conjunto llega el amor. Pero para ver esto hay que tener unos ojos para ver más allá.